L'Audiència Provincial ha condemnat l'home que s'ocupa del manteniment i la neteja de l'església de Santa Eulàlia a 2 anys de presó i a pagar 1.000 euros a la família del menor. A més, l'inhabilita durant 5 anys per fer feines que comportin contacte amb menors. De fet, el bisbat de Menorca assegura haver apartat el voluntari de les seves tasques de cara al públic, però l'ha deixat continuar fins a dia d'avui amb les que pot fer a porta tancada. Durant el judici, celebrat el passat mes de febrer, el menor va explicar que va entrar a la parròquia amb un amic perquè l'home els va demanar ajuda per moure un banc. Diu que van visitar el campanar i que, en pujar les escales, l'home fregava constantment el seu cos amb ell. En baixar, amb la intenció de fer-li net els calçons, li va tocar els genitals. A més, els va oferir fer una visita a una altra part de l'església, però la condició era que l'acompanyessin d'un en un i els menors s'hi van negar. L'acusat, en canvi, amb la seva versió, va explicar que van ser els menors els que van insistir a visitar la parròquia i va negar els abusos. El Ministeri Fiscal va demanar la seva absolució perquè va estimar que els fets no constitueixen una infracció penal.